Si en el camí perdut entre gatzaules tropa el repòs en un matí de calç, i concià el passat en curs de faules que m'he compost en inútil trasbals. I contempla el país, joc de retaules, el bosquet i el castells, i uns núvols alts que em fan present l'hivern sense paraules, i el fullam cruix, m'ullprenc dels propis mals. De quin secà sóc hereu, i el lament debat amb mi la sort que em fa clement, i em crec l'epíleg d'una història feta. I al desboscat, pel brossall, indolent, em son conhort l'ocell que fuig, fuent, o els ulls d'un carboner amb alma secreta. A Joan Vinyoli, de J.B. Foix.